En aquest videotutorial us explicaré les activitats que farem a l'àrea de català aquesta setmana. Veieu que teniu 4 activitats. Començarem per la número 1. Número 1, com fer una descripció. Si cliquem, veieu que s'obre una explicació sobre el text descriptiu. El text descriptiu és per fer una descripció. En aquest cas, ens centrarem en fer la descripció d'una persona. Llavors, aquí teniu l'explicació. Veieu que són 4 parts per descriure una persona. Què vol dir? Que cada part serà una frase o un paràgraf. Intentem fer paràgrafs. Recordeu que a classe fem redaccions d'unes 100 paraules. Mínim intentem fer 80-85 paraules. Per tant, no feu només frases curtes. Intenteu allargar-vos una miqueta més, que ja sou de sisè. Llavors, teniu els 4 passos explicats. Primer pas, descriure l'aspecte físic en general. Alçada, jove, prim, gras, el color de la pell. El segon pas, la seva cara. La forma de la cara, color del cabell, com té el cabell, els ulls, etc. Tercer pas, el caràcter de la persona. I per últim, explicar alguna anècdota, de què us coneixeu, quina afició té, el que vulgueu. Llavors, perquè us ajudi a fer aquesta descripció, teniu aquí sota tot d'adjectius. Adjectius per descriure la part general, per descriure la cara i per descriure el caràcter de la persona. Anem a veure l'activitat 2. L'activitat 2 posa per practicar una mica. Això vol dir que seran enllaços per practicar. Anem a mirar. Teniu per practicar una mica descripció i concordança. Si cliquem a descripció, en aquest enllaç us apareix un joc. Potser us surt aquí alguna cosa de permitir. Li doneu a permitir, si no s'obre directament. I és un joc per practicar, us sortirà una cara d'una persona muntada i vosaltres haureu d'escriure una descripció. Intenteu seguir els passos que us marco a l'activitat número 1, que és l'explicació. I aquí teniu unes altres activitats que ja no són de descripció, són de concordança. Són 2 enllaços, aquest, veureu que són activitats de concordança, vull dir que són activitats, i aquest, són activitats del gènere i el nombre, del gènere masculí o femení, nombre singular i plural, fer frases on concordi, vol dir que ens soni bé el gènere i el nombre. Tiro enrere i anem a l'activitat 3. Aquesta, la 2, és per practicar. Anem a la 3. Ja posa activitat. Si us poso activitat, vol dir que aquí ja hem de fer alguna cosa. Activitat fòrum. Qui és? Ara veureu que ja hi ha coses escrites perquè, veieu, alguns de vosaltres ja heu començat a col·laborar. Vol dir que ho teniu aquí explicat, heu de fer la descripció d'un company i posar la vostra descripció al fòrum, penjar-la al fòrum perquè els altres les puguem llegir. Clicant afegeix un nou tema de debat, afegireu en la vostra descripció. Recordeu seguir els passos que jo us explico a l'activitat número 1 i que heu pogut practicar després. Jo us faré un comentari a cadascú valorant una miqueta la vostra descripció. Si penso que és millorable, doncs us diré, us animaré a que la torneu a fer i llavors torneu a fer una resposta al fòrum per tornar a penjar la vostra descripció ben feta. D'acord? I per últim, activitat 4, activitats de català. Això vol dir que són activitats, com si fos una fitxa. Clicareu i us apareixerà aquesta pàgina. És una fitxa, però és una fitxa una mica diferent. En lloc de fer-la en paper, doncs és una fitxa, doncs vosaltres aquí mateix podreu escriure les vostres respostes. És tot del gènere i el nombre. Com que la descripció ja la practiqueu i feu el fòrum, la part de la concordança i l'adjectiu la practicarem amb aquesta fitxa. Vosaltres heu d'escriure les respostes en aquests espais que es veuen, podeu tenir desplegables, per escriure, per fer fletxes, i quan acabeu la fitxa li doneu a terminado. Quan li doneu a terminado podeu comprovar les vostres respostes, podeu fer, però sobretot enviar mis respuestas a mi profesor o professora.
Vosaltres haureu de clicar aquí, omplir això i en el mail poseu el mail sisè escolavagner@gmail.com, que és el correu electrònic que ja teniu o tenen els vostres pares per comunicar-nos. D'aquesta manera jo rebré aquesta fitxa feta per vosaltres i podré valorar si ho heu fet bé o no i ho heu après a fer. D'acord? Doncs vinga, fins aquí les activitats de català.